Senyores i senyors, l'espectacle és a punt de començar. Si us plau, per gaudir del concert, seguiu aquestes indicacions. 1. No sigueu tímids. Acosteu-vos cap aquí davant. 2. Traieu els vostres mòbils i feu un munt de fotografies i vídeos. Les nostres músics són molt presumides. I 3. Rebeu amb un fort aplaudiment a Maria Dolors. Directes des de Lloret, amb vosaltres, la Manoli, la Xisca, la Mariló, la Lola. No diggity, they're all feeling the nigga, come on, they're digging me. My trigger finger all fidgety. It's so liberty. Ja les tenim aquí, Maria Dolors! Una rosa engaviada, disfressada d'or i de plata. La multitud en fa constància, però prefereixo mantenir la distància. Un perill controlat, una amenaça fora de pas. I aquests ulls de fel·lina m'exciten més que l'amfetamina. És el destí, tu que n'ets tan eixerida de vestir, que fins als somnis més profunds em fas patir, convertint-se en desastre total, i a poc somriure en aquest carnaval. Els somnis més profunds em fas patir, convertint-se en desastre total, i a poc somriure en aquest carnaval. En aquest carnaval. En aquest carnaval. Bona nit, xarxes socials. Hola a tothom, gent de Facebook, gent d'Instagram. Moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres. Som Maria Dolors, estem en directe aquí, en streaming, als Bucs del Pontet. I res, venim a dir-vos que, encara que hagi de ser a través de les pantalles, nosaltres, a vosaltres, us estimem. Je t'aime! Saltant, saltant! Amunt! Un tren que arriba sempre a l'hora i que el meu cor
fins al final. Una cançó sense versos, sense complexos ni interessos, fent melodies desbutxarrades, mostrant-me que al teu costat és volar, de felicitat és cridar, els quatre vents jetem, oblidar absurditats, oblidar la soledat i lluitar amb tu fins al final. La felicitat és cridar, els quatre vents jetem, oblidar absurditats, oblidar la soledat i lluitar amb tu fins al final. Això era Je t'aime, és un dels dos temes que Maria Dolors té penjats a Spotify, YouTube, Deezer i totes aquestes xarxes socials. Les trobareu si poseu Maria Dolors al cercador de Spotify, YouTube, etc. I allà també, de fet a YouTube també hi trobareu un vídeo lírics amb les lletres. Són Je t'aime aquesta i Sacrifici, que vindrà un xic més endavant. Ara anem amb una de les primeres també, una que diu, va, uns convidem a passar una vetllada, una nit divina. Divina, sí! Que ben fosc i unes botes que trotegen el pols del cor fins deixar-te mort. Medicament dolent que t'esborra la ment i et destrossa fins ser dependent. Tibia amorós de caire gloriós, sou dos i acabes sent un gos. Viatge espacial, Venus no té retorn sentimental i sembla tota una divina, jugant amb cors de plastilina. Fa més del que és, puta i ramoneta, que els problemes els tindràs després. Manipulant amor com si fos tenor en una orquestra sense rancor, jugant amb cors de plastilina. Ella és tota una divina. Que fosc unes botes que trotegen el pols del cor fins deixar-te mort. Medicament dolent que t'esborra la ment i et destrossa fins ser dependent. Tibia amorós de caire gloriós, sou dos i acabes sent un gos. Viatge espacial, Venus no té retorn sentimental i sembla tota una divina, jugant amb cors de plastilina. Fa més del que és, puta i ramoneta, que els problemes els tindràs després. Manipulant amor com si fos tenor en una orquestra sense rancor, jugant amb cors de plastilina.
polvo i festa, mareig d'estómac, cigrons i escalopa, bonica llesta. Polvo i festa, mareig d'estómac, cigrons i escalopa, bonica llesta. Polvo i festa, mareig d'estómac, cigrons i escalopa, sí! Sembla tota una divina, jugant amb cors de plastilina. Va més del que és, puta i ramoneta, que els problemes els tindràs després. Manipulant amor com si fos tenor en una orquestra sense rancor, jugant amb cors de plastilina. Gràcies. I ara ve, també, un dels primers temes, si no el primer, dels primers si més no. És la cançó que d'alguna manera va portar-nos a fer-nos dir Maria Dolors. I aquesta cançó es diu LSD, però no LSD de la droga aquesta que coneixem comunament, sinó la sofisticada Dolors. LSD, la sofisticada Dolors. I és que la pitjor de les drogues no són les amfetes, no és la marihuana, cannabis, hachís, bueno, podria treure aquí tot el repertori. La pitjor de les drogues, digue-ho tu, quin és? És l'amor. Obro els ulls i estic col·locat en un mar d'indecisions. La Dolors m'ha penetrat, girafes negres i elefants submarins, volant en caixes rosades com els bons vins. Som-hi amunt, i un, dos, tres, sí!
aquí. L'amor, dèiem, la pitjor de les drogues. I és que al final, si s'abusa d'algú, sempre pot suposar un retrocés. Retrocés mental, mentre els toros surten de la monumental i pas a pas vas buscant la solució que no és una il·lusió predit del teu cor interior, però és tard, accepta que ho has perdut, has actuat amb massa lentitud. Quan obres la cartera veus que no hi tens res en record i el carnet Super 3. Puto dilema moral. Intentar abarcar tot el mercat com si fossis broker d'un cor trencat, jugant a borsa amb la Montserrat, conductor d'ofici sense sol, rei de nocturnitat. És perillós jugar amb foc sense extintor, t'han volgut les ganes de superació, tant sabies que jugar dues vies seria el teu accés, seria el teu retrocés. Retrocés. Vaya jaleo. Sí, se'n suan bastant, però vaja, anem a calmar una mica el xufler, si et sembla, Sergi, en toquem aquella tant d'allò. No sé per què tenim dos aires acondicionats i no tenim obert ni un. Doncs ara arribaré aquell moment de la nit, si fos un concert, no a través de les pantalles, sinó físic, en què ens quedaríem en Sergi i jo sols a l'escenari. Us ho heu d'imaginar, ¿vale? Estareu a través de la pantalla, però us ho heu d'imaginar com si fos un concert. El lloc pot ser el que vosaltres vulgueu, un escenari ben parit, allò a dalt d'una muntanya, a peu de platja, el que vosaltres vulgueu imaginar. O pot ser aquí, o els bucs, que això també és molt romàntic. Total, era més romàntic quan teníem tires vermelles de llum que al final hem hagut de treure per temes tècnics que no han transcendit. Total, que us imagineu que esteu en aquell lloc, us imagineu que hi ha Maria Dolors i que us imagineu també que en Cesc i en Manel baixen de l'escenari i que en Sergi i jo ens posem a la punta de l'escenari, ens seiem l'un al costat de l'altre i ens posem en aquell moment romàntic en què aprofitem per agafar la nostra parella, agafar la persona que estimem, no té per què ser parella, de fet hi ha gent que no té parella,
i dir-li això a cau d'orella, ostres, doncs t'estimo, és que és així, és que ens costa molt dir-ho. I aquest últim any, dur per tots i per totes, crec que ens hem adonat de la importància de dir t'estimo quan realment ho sents. Vens aquí amb somriures que em fan feliç i mirades de que tot va bé quan estem dèbils i vençuts pel temps. La victòria és nostra i cau la nit i les espurnes ballen com si fos ahir. Dolç, salat, amarg, res no importa si et tinc al meu costat. Fortalesa impenetrant que ens fa ser únics i importants. La fantasia és nostra i cau la nit i les espurnes ballen com si fos ahir. Amb somriures que em fan feliç i mirades de que tot va bé quan estem dèbils i vençuts pel temps. Gràcies, públic. Tant de bo estar a sobre d'un escenari, ostres. Ben aviat, ben aviat. Esperem que es vagi recuperant el sector perquè tela com estem llepant, vaja. Escolta'm, està bé que estiguem en un lloc obert que habitualment, bueno, sí que és així perquè sí que el que són les zones de barraques i tal tenen la seva carpa i tal, però allò quan es fot a ploure, quan es fot a espetegar d'aquella manera, els concerts s'han d'anul·lar. I aquí, mira, ja pot ploure, que aquí segur que no s'anul·la. I de fet, m'ha semblat que fora començava a caure allò que en castellà diríem un xirimiri, no? Allò que en català seria un plogim.
deixo estabornir. El físic em tira però la ment se m'apodri. Quan podré fugir, ressorgir, aixecar el cap i cridar llibertat. Caus i deixes de ser tu mateix, destrossat per tots aquells a qui no deu res, enfonsat en un mar de soledat, format per pluges i falsedats. Quan podré fugir, ressorgir, aixecar el cap i cridar llibertat. Caus i deixes de ser tu mateix, destrossat per tots aquells a qui no deu res, enfonsat en un mar de soledat, format per pluges i falsedats. Caus i deixes de ser tu mateix, destrossat per tots aquells a qui no deu res, enfonsat en un mar de soledat, format per pluges i falsedats. Pluja! Ara ens hem de sacrificar, no? Em sembla, o no? A veure si em torno a colar. El setlist, mira que fot 3 anys i pico ja que anem junts. No, 2 i mig. no, vam començar a inicis del 18, tot el 18, tot el 19, tot el 20, 3 i mig. I encara no ens ha agafat ninguna discogràfica. Pues... Ah, buf! O pleguem o... Ja veus, no, aquest últim any com a petit detall hem tingut una pandèmia que ens hem hagut de menjar patates, però vaja, com nosaltres... Casual aquest vídeo arriba algú que està interessat en nosaltres, estem totalment lliures i amb ganes de menjar-nos el món, per tant... Moltes, no, això és veritat, això és veritat. No sé si algun dels 2 followers que tenim connectats ara, no crec que tinguem més de 2, no? No, la Maria i la Dolors, no? S'hauran sentit identificades pel nom. No, però bueno, és veritat, no? I que anem amb moltes ganes és així, i que a més tenim material nou que properament començarà a veure la llum, tant de bo sigui en directe i en concerts, això també, això ho podem dir, no? Sí, i tant. No, amigo? Molt bé, doncs... Si no, aquesta de Sacrifici també la podeu trobar... Aquesta, exacte. A Spotify, per Music, Deezer, totes les plataformes, YouTube també, juntament amb Chetem i Sacrifici. Doncs ens sacrifiquem, sacrifici. Ressuscitats d'entre els morts, quan ningú apostava pels dos, tancant un jazz improvisat d'amor, desglaçant els esports, secant-nos la cua dels perdedors. Nosaltres no estem fets per això, vivem amb mi, fem celebració, som part de la mateixa obsessió, i sentir l'escalfor del teu pit quan
Gladys. Funky Reggae Style. Bé, això s'acosta al final. La veritat és que espero que us estigui arribant l'energia que intentem transmetre des d'aquí, perquè realment ens ho estem passant de conya. Encara que no tinguem gent a davant, nosaltres fem l'esforç, ens ho imaginem, i de veritat que aquesta sensació feia molt de temps que no la sentíem. I com nosaltres, tot el món de l'art en general, les arts escèniques, les arts pictòriques, totes i cadascuna d'elles, el món de la cultura en general, que, doncs, com us he comentat abans, hem llapat el nostre escrit durant aquesta pandèmia, i si nosaltres hem llapat sent un grup amateur, petitet, doncs els grans, els que es dediquen a això, no m'imagino com ho deuen estar passant. En qualsevol cas, aquesta cançó artista va dedicada a tot el món de la cultura perquè d'una vegada per totes se'ns tingui en compte i puguem sortir d'aquest pou en el que tots, des del govern sobretot, ens han enfonsat. Això és Artista. Cultura per somiar. De beix el cor el transforma. Tres reis de l'Orient que porten or encens i la capota d'encens i senyors que roda sobre la pista donant voltes com un boig per a tant de ser artista. Per tant de ser artista. I un núvol creix sota la sombra i pintat de beix el cor el reforma. Tres reis de l'Orient que porten or encens i la capota d'encens i senyors que roda sobre la pista donant voltes com un boig per a tant de ser artista. A darrere meu, amb dos forats, una a cada orella, a les baquetes, a la bateria, Manel Conde! Meva esquerra, ell és molt alt, però toca el baix i no es perd ni una puta nota. Ell és en Francesc Arpí! A la meva dreta, músic, amic, impulsor d'aquesta iniciativa que és Maria Dolors, a les lletres, a la composició musical, als arranjaments i, en definitiva, a l'essència de Maria Dolors, ovació virtual per Sergi Garcia!
Maria Dolors, a l'Instagram @mariadolorsLloret, a Facebook Maria Dolors i properament al Twitter. És una cosa que dic des del primer concert, el 2018, i encara no l'hem obert al Twitter. És el tip... Ja t'avisarem, ja et posaré un WhatsApp o un SMS. Escolta'm, no sentiu de lluny, inclús aquesta sala que està insonoritzada, però no sentiu de lluny com unes veus que venen de la gent que està mirant-nos a través de la pantalla, a través de, ostres, els edificis aquests d'aquí al voltant, gent que està a Urbanització Rocagrossa que ens està escoltant, gent del barri dels Pescadors que ens està escoltant i ens està demanant un altre. Bueno, jo també ho veig aquí escrit que posa... toquem un altre. També és veritat, no? Però sí, Però molt a més dir que ve de fora, no? De dir, hòstia, ho sento d'allà, no ho sé, és algo que d'allò. Fem l'altra, doncs, última. Fem l'última. Moltes gràcies als instagramers, els de Facebook, a Nova Ràdio Lloret, tothom, si vols fer els agraïments, Àlex. Sí, no, sí, tota la gent que ens ha estat seguint, d'Instagram, de Facebook, moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres avui i per ser-hi sempre. Sabem que els que esteu avui sou els de sempre, així que moltíssimes gràcies. També en Dani Morillas, que és qui toca els botons del so, moltíssimes gràcies per la sonorització, encarregat dels Bucs al Puntet, aquesta magnífica instal·lació on tots els lloretencs i lloretenques podem venir aquí a assajar la nostra música, i també dels afores, no té per què ser només de Lloret, i evidentment Nova Ràdio Lloret, i en especial en Marc, que és avui el tècnic de la imatge que ha vingut, de la imatge de tot, de la realització. Moltíssimes gràcies per dedicar el seu temps a un grup com Maria Dolors. I bé, després d'això els explico. Els internautes, sí. Se lo cuento, Manel. Els explico. Ens llancem, vull dir... Però això igual queda gravat, això. És igual. El món ho ha de saber. El món ho ha de saber. Vale, mira, nosaltres... Va, entre tu i jo, tu que estàs mirant la pantalla, entre tu i jo. Nosaltres ens diem Maria Dolors. És que ens diem Maria Dolors. Però en realitat, a qui admirem, Maria Dolors és una cortina de fum, és una tapadera, m'explico? A qui realment admirem nosaltres, sigui on sigui, és a la Marta. Marta, no sé si estàs per Facebook, per Instagram, per Twitter, no sé, al LinkedIn, jo què sé, Tinder, m'és igual, siguis on siguis, sàpigues que t'estimo. Sí. Marta! Sí! Perfecció que t'excita el cervell, caixa o faixa, droga pura, amargura, una guapura d'estel. Preparats per la nit, aquest cop és de veritat. He trobat l'amor en una noia rebel a matar. Les papallones em diuen que no estic preparat. Xupito de vodka i a ballar. Dolça i pervertida de cara a la gent, estrella fugaç provinent de l'Orient. Marta, em tens enamorat i esbojarrat, ets el sol que va sortir d'aquest emboirat. Dolça i pervertida de cara a la gent, estrella fugaç provinent de l'Orient. Marta, em tens enamorat i esbojarrat, ets el sol que va sortir d'aquest emboirat.
vegada que s'escapa del meu control. La millor noia amb qui m'he topat i el tant d'un no és un no. Preparats per la nit, aquest cop és de veritat. He trobat l'amor en una noia rebel a matar. Les papallones em diuen que no estic preparat. Surto de busca i a ballar. Dolça i pervertida, de cara de gent, estrella fugaz, provinent de l'Orient. Mar d'un temps enamorat i esbojarrat, ets el sol que em fa sortir d'aquest emboirat. Dolça i pervertida, de cara de gent, estrella fugaz, provinent de l'Orient. Mar d'un temps enamorat i esbojarrat, ets el sol que em fa sortir d'aquest emboirat. Ja surt el sol, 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 ja surt el sol. Maria Dolors, moltíssimes gràcies per ser aquí amb nosaltres i fins la propera, i esperem que sigui físicament, cara a cara, presencialment. Moltíssimes gràcies de veritat per ser aquí i ens veiem de veritat ben aviat. Merci.